Roblox. Silenci a la sala. Bé, avui jutgem el senyor culpable. Senyor culpable, se l'acusa d'haver segrestat i torturat el cèlebre model Francis McHale fins a aconseguir robar-li $5 i un clauer de Los Angeles Lakers. Vostè és model? Sí, així és, senyoria. Model de què? Soc model de mans. Molt bé. Senyor fiscal, pot procedir a l'interrogatori de l'acusat. Confessa, cabró! Vas ser tu l'assassí, oi? Confessa i acabem d'una vegada aquest coi de farsa! Protesto, senyoria. No tinc on vol anar a parar el senyor fiscal amb la seva pregunta. Protesta acceptada. Senyor fiscal, no pregunti tant i faci el favor de donar més cops. Protesto, senyoria. Què passa ara? El fiscal no fa ús dels guants reglamentaris per l'ocasió. S'accepta la protesta. I vol afegir alguna cosa més, senyor fiscal? Sí, senyor culpable. Vostè va segrestar i torturar el senyor McHale per robar-li $5 i un clauer de Los Angeles Lakers. Quina és la seva coartada? No sóc dels Lakers, sóc dels Chicago Bulls. Hi ha testimonis oculars que el van veure entrar a l'habitació d'un motel amb McHale emmordassat. Això és mentida, el vaig emmordassar dins. Molt bé, aleshores ens podria explicar per què van trobar McHale emmanillat a una pota del llit? M'estava explicant un joc de mans. Despullat? Sí, a mi també em va estranyar, va dir que tenia molt calor. I com explicaria aquestes fotos que van ser fetes per un turista japonès que casualment es trobava també en aquell moment a l'interior de l'habitació? Aquí podem veure com vostè va emmanillar McHale al llit. I en aquesta altra se'l veu a vostè somrient amb $5 en una mà, el clauer dels Lakers a l'altra i el senyor McHale al fons penjat de cap per avall. Què me'n pot dir d'aquestes fotos? Que estan lleugerament desenfocades. Bé, crec que ja tinc clar el veredicte. Entri la ruleta! I el veredicte és... Li ha sortit tornàtira! Vaja, i després encara diran que la justícia no dona mai segones oportunitats!